个事情。Sabrina, Natzaret, mireu a la càmera. Ensenyeu-la una mica. Dansa! Ai, sí. Vinga, ara vosaltres, també teniu que fer el mateix, eh? Teniu que girar. Gireu-vos. Agafen una a l'altra. Exacte. És clar, si n'hi ha vingut un cos bé. Ara a la dreta, a la hauria de posar un. Ara, ara, ara.